Aquesta setmana a Block Today celebrem el Dia Mundial de la Filosofia. Et convidem a veure el millor del cinema britànic que passarà per les nostres pantalles, l'exposició de Bonic Benstein de pintura i a assistir a les últimes activitats de la Setmana de la Ciència. I tot això al ritme d'Arango, de The Faint i de Lin Youki. Encara no els coneixes? Doncs posa còmode, que comencem! El poble comprèn abans el llenguatge de les passions que el de la raó. Jaume Balmes. La UNESCO va decidir que el 21 de novembre fos el Dia Internacional de la Filosofia, en commemoració al naixement de Sòcrates, un dels filòsofs més importants de la història occidental. Aquest any li toca a la italiana ciutat de Palermo ser capital d'aquesta celebració, però arreu del món es donaran cita moltes altres iniciatives per celebrar el món filosòfic i de la reflexió. A Catalunya s'ha organitzat la Mostra de Fotofilosofia, un certamen on han participat 16 instituts de secundària que han creat un bloc dedicat a imatges que plantegessin una pregunta filosòfica. Are we human? Or are we dancer? My sign is vital. My hands are cold. And I'm on my knees looking for the answer. Are we human? Or are we dancer? La filosofia es dedica a estudiar diferents aspectes de la realitat que afecten a l'ésser humà, com ara qui som, d'on venim i què fem aquí. Antigament se l'anomenava metafísica, és a dir, la ciència que està més enllà de la física, ja que així era com estaven ordenats els tractats filosòfics a les biblioteques, després de la física. La filosofia estudia què som, la metafísica, com coneixem, la lògica i l'epistemologia, i què és l'ètica i els valors, i ho aplica a tots els àmbits humans, l'art, la religió, el llenguatge, el sexe, la història. Tot i els seus més de 2.500 anys d'història, la filosofia encara té assumptes pendents. Per una banda, pensadors, filòsofs i estudiosos de la filosofia reclamen que aquesta matèria no perdi pes en l'ensenyament, ja que és l'única assignatura que ensenya a reflexionar i mostra diferents punts de vista al llarg de la història i les cultures. Per altra, la història de la desigualtat entre sexes ha marcat que la major part de filòsofs coneguts fossin homes. Per potenciar les dones pensadores, la UNESCO posa a l'abast a la seva pàgina web un directori de dones filòsofes que estan en actiu arreu del món. Per l'any vinent, ja saps que tornes a tenir una cita amb el pensament el 21 de novembre. Un geni converteix l'excepció en regla. Eugeni Trias-Sagnier. The Lin Youki Project naixia en el 2003 com una unitat instrumental dedicada a crear bandes sonores per a curtmetratges d'animació de creació pròpia. Les videoprojeccions eren una part fonamental del seu concepte d'espectacle en directe. 5 anys i 3 estranys i imaginatius discos després, el trio que formen Marco Morgione, Xavi Caparrós i Jordi Pérez decideixen retallar el seu nom i deixar-lo en Lin Youki i sumar les seves 3 veus en el seu disc instrumental número 4, un àlbum gravat i produït per ells mateixos durant el passat mes de gener que va sortir a la llum per primavera. Divendres 28 estaran en concert a la sala Zeppelin de Salou, dins de la programació de post-pop que organitza Tarragona Cultura Contemporània. És una prova.
Sense filosofar és tenir els ulls tancats sense intentar obrir-los mai. René Descartes.